Amics, amigues, estem a Guillem Manada. Anem a fer una ruta tota xula. Jo crec que us agradarà. Bàsicament pels boscos de tardor, de Talamanca, al Bages. Que vagi molt bé! Hem vingut a veure aquesta preciosa sínia que antigament agafaven l'aigua i la bombejaven cap al poble. Agafaven l'aigua de la riera i la bombejaven cap al poble. Guapíssim! Espectacular! Com sempre, rutes guapíssimes.